És un acte protocolari, però també com a més familiar i íntim, de presa de possessió del doctor Xavi Verona com a nou vicerrector de títols i tecnologia, amb competències també amb alguns serveis com els de Centre de Tecnologies de la Informació, també amb el SECUA i Campus Estens, i del doctor Antoni Fernández Coca, que a part de dur l'estratègia de comunicació i de promoció de la universitat, també tindrà en el seu càrrec uns serveis que alguns que ja tenia i altres que es van incorporant, i per això també tindrà aquesta prerrogativa de ser delegat de rector dintre d'aquesta estratègia de comunicació. Això ho vaig anunciar en el darrer Consell de Govern de desembre. Vam quedar que a principi de gener faríem aquests nomenaments, i avui en el Consell de Direcció hem acabat d'ultimar el tema de competències, que ha llegirà el secretari general, i ells passaran a firmar el seu nomenament, tot i que ja han tingut el seu cessament i nomenament que ja han firmat, però com a mínim ja han d'acceptar el càrrec pel qual els hem proposat. Jo us voldria dir que amb aquest any i mig de feina que hem fet tant amb el doctor Verona com amb el doctor Fernández Coca, com a Consell de Direcció hem considerat que eren molt positius. En particular, tenim una tasca molt important al davant, que és l'acreditació de títols, i el doctor Verona havia anat encarregant dia a dia de fer tot aquest tràmit més electrònic d'aquesta part de verificació i acreditació, i per tant aquesta encomana de gestió és per intentar que tingui el màxim de prestar-se amb aquestes necessitats i que també estigui al costat dels diferents grups dels equips de Canals que tindran que fer l'acreditació dels seus títols. I la part d'incorporar també els serveis d'audiovisuals i la web en la delegació del doctor Fernández Coca és per donar també més contingut en aquesta part de comunicació de la nostra universitat. Jo us agraeixo la feina que heu fet i us encoratge que aquesta nova etapa també sigui tan fructífera com ha estat fins ara. Sí, prou grava. Thank you.